Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. I avui em trobo a Valls i de fet estava aquí amb bueno, el Ramon Avellà, que és el cap de colla de la Moixiganga de Valls, i érem a punt de fer l'entrevista a la plaça de l'Església, però ens hem hagut de canviar de lloc perquè just passa la processó, hi ha música, i és que avui se celebra a Valls la festivitat de la Mare de Déu de la Candela. És per això que m'acompanya precisament el Ramon Avellà, perquè avui és l'únic dia de l'any que representa la Moixiganga al complet. Molt bona tarda, Ramon. Bona tarda. Doncs sí, és el dia per excel·lència per la Mare de la Candela, festivitat de la Mare de la Candela, que es fa tota la representació íntegra del Vall de la Moixiganga dins el Prestal de Sant Joan. Com ha anat això? La representació ha anat bé, en primer lloc? Molt bé, molt bé. La veritat és que no té res a veure, i això ho sap tothom, no té res a veure els assajos amb el dia de la representació. Tothom es posa al seu lloc amb una actitud excel·lent, bueno, és preciós. La veritat és que tu l'estàs ballant i ara, és un sentiment que tothom qui la balla i amb les diferents poblacions de Catalunya, amb diferents activitats, tothom sent el mateix, una actitud, un nervi interior que és el que et porta i és el que et fa que al final surti rodat. Aquesta Moixiganga que dèiem que només es representa al complet el dia de la Mare de Déu de la Candela, que recordem que és la Mare de Déu a la que cada 10 anys se li fa aquesta gran festa de les decenals. Però realment quina relació hi ha entre la Candela i Valls o entre la Candela i la Moixiganga? Bé, relació ve de molt antic, perquè hi ha documentacions que parla dels anys 1800 i inclús de 1600, has arribat a trobar coses, no exactament de la Moixiganga, però sí de Valls, de pujar un damunt de l'altre, m'entens? O sigui, de pensar que la Moixiganga ve de Vall de Valencians, de les Moixarangues Valencianes, i d'aquí neix també el món casteller, no? I bueno, amb el temps es va perdre, la guerra, tal, l'any 81, si no recordo malament, es va recuperar el Vall de la Moixiganga i es va representar ja per primera vegada l'interior de l'Església de Sant Joan. I a més, ara ja portem com a 5 anys que també es fa la representació sencera aquí on estem ara, els arcs del Camagraner, per Sant Joan. També es fa la representació sencera. No es fa tan solemne com és dins l'església, perquè dins l'església va... o sigui, cada figura se li dona una expressió, se li llegeix un text dels evangelis per donar-li un sentit, un significat, per dir què és el que fem. Perquè recordem que la Vall de la Moixiganga el que és una representació, unes figures plàstiques que representen la passió de Crist. Llavors estan inspirades amb retaules i passos de la Setmana Santa Vallenca i amb retaules de l'Església de Sant Joan. O sigui, són figures calcades d'aquestes representacions. Comenta el Ramon, no, precisament, que la Moixiganga són representacions de la Passió de Jesucrist. Jo vull saber realment si continua havent aquest component religiós dins del ball o es mescla molt, no, el que és el component religiós també amb el component tradicional. Avui en dia és tradició, és a dir, a veure, està clar que les creences és místic, llavors tothom té la seva, tothom ho veu de manera diferent. El que sí que està clar és que per tothom sí que és aquest tres quarts d'hora que pot durar la representació un moment de reflexió. Tothom està concentrat, hi ha un silenci i la veritat és que quin posa. És molt bonic. Hi ha silenci, però també hi ha una música preciosa que acompanya aquestes figures. Quina importància té la música en el vostre ball? Lògicament, com en tot, en el món casteller es dona, és a dir, per exemple, el toc de gralla marca un compàs de com es munta la figura, com s'acaba el castell. Doncs amb la Moixiganga passa el mateix, és a dir, tot aquest acompanyament que hi ha per gralla i tabal a nosaltres ens dona el compàs del toc de castanyola. Cada vegada que hi ha un pas baix de tabal, notes que tothom fa el pas amb la castanyola,
perquè es composa del pas de cartró i el pas de coixinet. El pas de cartró és el pas de processó, que és, anem tots en fila, i llavors es comença caminant pas dret, i llavors no tots anem amb la mateixa formació, és a dir, encara que anem en renglera, un darrere l'altre, el pas de cartró, en el toc de castanyola, un component fa el toc cap a la dreta i l'altre el fa cap a l'esquerra, i llavors veus un engranatge, entens? És el pas de processó. Aquest deriva que quan arribes al peus de presbiteri ens va anant desplegant i ens posem de fila de dos, encarats, i quan estàs encarat canvia la música i passes el que se'n diu el pas de coixinet. El pas de coixinet és un pas d'engranat que els que anem dretes o esquerres fas el toc cap dalt o cap baix. Val? I fa un engranatge que és molt bonic. O sigui, el pas de coixinet, diu la tradició, bueno, es diu coixinet perquè doncs és aquest engranatge, de que uns tiren cap dalt, els altres tiren cap baix. Però el pas de coixinet antigament es ballava, amb una castanyola i un coixí. D'això ve el nom. Però bueno, ha quedat així. En el moment que s'acaba aquest toc de pas de coixinet, comença, es canta la figura. Llavors hi ha un component del grup de la Moixiganga que fa la lectura evangèlica del que anem a representar. Automàticament es desplega d'una manera molt eleganta, es despleguen les files, totes baixen les escales i tot es regla, i tothom va ocupar el seu lloc per construir la figura. En el toc de la música, tothom sap quin moviment ha de fer. Es construeix la música, es pugen els pilans, pilans de dos, pilars de tres, es forma la figura central que vol representar aquella imatge, i arriba un punt que es fan tres tocs de gralla. Aquell és el que culmina la figura, s'ha d'haver acabat. Torna a començar el toc de música per desmuntar-la, i tothom torna a ocupar el seu espai per tornar a fer el pas de coixinet, tots encarats. I així successivament amb 11 figures. Doncs ja ho sabeu, aquesta Moixiganga de Valls que s'ha representat sencer avui coincidint amb el Dia de la Candela, que no ho hem dit, però la Moixiganga de Valls, que són una vintena de persones i on es necessiten gent de totes les edats, des de nens, homes, dones, adults, de tot. I nosaltres ens veurem a la propera furgó, i si us heu quedat amb ganes de veure la Moixiganga, em sembla que no podrà ser fins al dia de Sant Joan, no? Per Sant Joan, sí. Normalment és el dia 22 de juny, a la nit, aquí als Sars, a Cama Granet. Doncs moltíssimes gràcies al Ramon Avellà, que és el cap de colla de la Moixiganga, i nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu. Molt bé.